Bon dia, sóc la Marina i avui estem amb l'Anna Cardenyes, estudiant del doble grau de Ciència Política i Gestió Pública més Dret. Anna, en què consisteix aquest doble grau? Hola, bon dia. Doncs el doble grau en Dret i Gestió i Ciència Política és un doble grau, primerament, que es complementa molt i enriqueix molt mútuament per les dues formacions i els dos estudis. Per una banda, separar els dos graus, el grau en Ciència Política i Gestió Pública el proporciona una visió molt més àmplia i un estudi molt més ampli del que és el món públic i la gestió pública, gràcies a assignatures com la sociologia, els mètodes d'investigació socials, l'economia, les tècniques de recerca, i et proporciona també que puguis estudiar, analitzar i comprendre doncs, les polítiques públiques que s'implementen. D'altra banda, els estudis jurídics, els estudis en dret, et proporcionen i t'asseguren un coneixement molt més extens de les normatives doncs, tant estatals com autonòmiques i un estudi de les normatives del dret públic i del dret privat i també inclús del dret internacional, tant sigui públic com privat. I quines sortides té aquest doble grau? Les sortides de doble grau, bueno, per una banda, com és sabut, el grau en dret, a part de les seves sortides concretes com seria la sortida d'advocat, també tenim o jurista, també tenim sortides encaminades més al que és l'administració de justícia, que serien com secretaris judicials, els procuradors, etc. D'altra banda, el grau en ciència política més dret et proporciona que puguis treballar en ajuntaments, en cooperatives, en associacions, inclús considero que la formació del grau en dret i gestió pública t'acosta més a que puguis treballar en institucions com la Unió Europea, per exemple, i ONGs. I es fan pràctiques els graus de la Facultat de Dret? Sí, a la Facultat de Dret es fan pràctiques, es realitzen l'últim any, juntament amb els crèdits optatius, l'itinerari que s'escolleix. Les pràctiques consisteixen en un conveni que estableix la facultat amb l'entitat. L'autònoma treballa en 360 entitats, com per exemple serien ajuntaments, cossos judicials, despatxos d'advocats, inclús treballa i fa convenis amb entitats estrangeres per si l'últim any es realitza fent un Erasmus. Molt bé, doncs moltes gràcies per respondre les nostres preguntes. De res.